Sí. Comienza la rueda de prensa Manolo Márquez. Preguntas. Manolo, felicidades por la victoria. Gracias. El estreno deseado, imagino. Sí, el estreno deseado porque hemos ganado 1-0 y era lo importante ahora mismo son los 3 puntos. Sé que muchas veces va un poco contra el discurso que hago yo habitualmente en los inicios de liga, donde pienso que a veces no es importante ganar puntos, siempre es importante, pero es menos importante ganar puntos y sí más las sensaciones que deje el equipo. Lo que pasa es que tal como estamos, cuanto antes vayamos sumando puntos, pues mucho mejor. Y ahora mismo lo que se necesitaba era la victoria. Nos ha costado mucho, pero yo creo que por ocasiones yo creo que sí hemos sido merecedores del resultado, todo el que el más no ha apretado y además jugando casi media hora con un jugador menos. Què pensa Manolo Márquez quan mira la banqueta i veu que tots són juvenils o gairebé i vols canviar coses i no pots perquè els canvis els has fet molt tard? Bueno, era una cosa que sabíem que podia passar i jo el que miro és intentar lògicament doncs, que els que estan al camp intentin aguantar el que puguin al camp i després d'un aire fresc els juvenils el que tenen és que físicament corren i corren i corren però posicionalment encara tenen alguns problemes, llavors no tinc res a dir, és més, tot el contrari, es deixen la pell però és evident que aquell punt de picardia o de mala llet en un partit tan just que estàs 1-0, per exemple, posant un exemple, la jugada de Roca de l'últim minut o queden dos minuts a la banda, en comptes de centrar i que la bloqui Rafa Leva, s'ha d'aguantar la pilota, treure un saque de banda, coses que evidentment amb el temps aniran aprenent. Però de moment és el que hi ha i sabem que queden... Jo penso que la data del 30-31 d'agost, que s'acaba el mercat de segona B, jo crec que ja serà una data important perquè quedaran jugadors sueltos de tot, de segona B que no s'hagin pogut col·locar, de tercera que encara estan lliures, de tercera que han volgut col·locar-se a segona B i no han pogut fer-ho. I jo penso que a Palamós la cosa serà similar a lo d'avui en quant a gent de plantilla, tot i que recuperem a Jordi Matell. I esperem a veure si arriba el Joan Noguera també, anirà un pèl just. I res, i seguir comptant amb els juvenils, que la veritat és que estem molt contents amb ells. El partit d'avui, ho has comentat, el Masnou al tram final, tot i jugar amb 10, s'ha apropat en perill, ha creat opcions. Ha estat més per l'empenta habitual que té un equip que va perdent o també ha influït el cansament, evidentment, que tenia l'equip? De tot una mica. Ho hem comentat amb el Mati, mal equipo para que se quede con 10. Són un equip molt atrevit, sempre ho han sigut. Amb els equips de Miguel López, amb 10 jugadors, ja l'any passat amb el Prat guanyant 0-1 va passar una situació similar i també ens van tenir contra les cordes. I aquell dia vam fer una contra, els vam poder matar amb el 0-2, però són equips molt, molt atrevits i és veritat que l'equip ha acabat molt cansat i, per exemple, un jugador com Kevin, que en condicions normals l'hauríem d'haver substituït perquè acaba d'arribar, només pel tema de l'estratègia no l'hem tret del camp perquè és que era evident que una de les maneres que ells ens podien arribar, que de fet ha sigut com més han arribat, és de la quantitat de faltes i corners que han tret en els últims 15-20 minuts. Els últims 5 gols que s'havien encaixat als amistosos havien estat a pilota aturada. Avui que començava l'important no s'ha encaixat cap, suposo que satisfet. Sí, ja estaré amb la fama de Marrategui, però jo prefereixo guanyar 1-0 que 5-4. Com deia el Mati, l'altre dia m'ho recordava el Moi, el Moisés Hurtado, quan el tenia d'entrenador, el millor és guanyar 5-0. No, ni 1-0 ni 5-4, el millor 5-0. Però entre 1-0 i 5-4, per l'espectador sempre 5-4. A veure, que si no hi ha més etiqueta de la que ja tinc. Més etiqueta de la que ja tinc. Si a mi m'assegures que guanyarem sempre 5-4, signem. Jo el que vull dir és que un equip que guanya 1-0 normalment és un equip que treballa bé defensivament, un dia podràs perdre,
però que normalment un equip que guanya 5-4 vol dir que es pot donar qualsevol resultat. Evidentment, si a mi em dius què prefereixes com a espectador, 5-4. Com a entrenador, ara mateix 1-0. Perquè la porteria 0 penso que és bàsic. La consistència en una categoria com la segona B o la tercera et dona la vida. Roger. Veient la pretemporada que hem vist, que hem pogut veure a uns quants partits, ens han sorprès dues coses a l'alineació. Una era Manu a la porteria, perquè havia jugat molt més i Vano ens havia destacat molt més, i l'altra és posicionar la banda a Hugo en lloc del mig del camp. Ens ho pots explicar perquè sapiguem opcions? La pregunta d'Ivan me l'esperava i llavors si hagués jugat Ivan m'haguéssiu preguntat per què no ha jugat Manu. Aquesta és la resposta. I l'altra és que... No, et dono la raó. Ivan Fuentes ha fet una gran pretemporada, però la veritat és que jo tenia la intenció de comptar amb el Manu com a mínim, el ser l'home de la casa, de començant donant-li l'oportunitat amb ell. Tampoc ha estat malament. Els partits que ha jugat, els gols no ha tingut gaire culpa. Suposo que els penals s'han fet més espectacular a Ivan. Sí, clar, és que Ivan ha parat un penal al camp de la Muntanyesa i 4 a la tanda de... No, i a més al camp de la Muntanyesa. Ivan Fuentes ha fet una gran pretemporada i és un molt bon porter. Jo crec que la porteria és on podem, diguéssim, estar tranquils en aquest moment, d'aquí a final de temporada. És a dir, els dos porters són de garanties ara mateix. El canvi d'Hugo, l'altre dia vam estar parlant, Hugo és un jugador molt brillant cap a davant, amb problemes defensius i algun problema tàctic, suposo, degut a que ha jugat, només li falta jugar de porter. És un nano que al Barça i a la selecció espanyola jugava de defensa central, és un nano que jugava de lateral dret, al Blackburn Rovers jugava de mitja punta i d'extrem dreta, i aquí ha jugat de mitja punta, ha jugat de pivot i ara ha jugat a l'esquerra. Jo diria que la falta de jugadors de banda específics, i no vull dir res de Roca, que segurament serà un bon jugador, però tornaríem una altra vegada a el que és menys d'experiència, jo crec que ha fet això, perquè la mateixa pregunta que em fas d'Hugo la podries fer de Provins, que també és un jugador que és un jugador d'interior i són els dos jugadors que han jugat per banda. Jo crec que és un problema més de la confecció de la plantilla en aquest moment que d'això. Penso que Xavi Jiménez i Dani Guerrero han estat francament bé. Dani Guerrero ha acabat rebentat perquè portava molt de temps sense jugar 90 minuts, però bueno, com hem guanyat 1-0 estem tots contents. Has parlat a la primera pregunta que era més important, que normalment sempre dius que per tu era més important les sensacions que el resultat, que avui preferies el resultat, però tot i així les sensacions per tu són bones? A la primera part sí, a la segona no vull sortir a la PM encara, però jo crec que a la segona hem tingut molta por. Als últims minuts hem tingut molta por, però jo penso que és normal. L'equip s'anava colant, quan realment la primera part l'equip ha estat, després de l'1-0, ha continuat jugant bé. Els primers minuts de la segona part han continuat dominant el partit. I curiosament, quan s'han quedat en 10, que ells, a més, he vist el Miguel López que està a punt de fer 2 canvis, que l'expulsió jo crec que li ha fet canviar la idea, i llavors ells han vingut cap endavant, estan jugant amb 10, nosaltres estem com estem, ens ha entrat la por i el millor era això, anar mirant el rellotge com passava el rellotge el més lent possible i acabar el partit 1-0. En l'anterior pregunta parlaves de jugadors de banda. També sabem que té d'arribar Felipe Sá, que té un problema de passaport, un problema burocràtic. Arribarà, no arribarà? Com està el tema? La pregunta del milió també. M'estàs fent unes preguntes que de veritat que no ho sé. És que jo amb Felipe vaig parlar la setmana passada per WhatsApp i em va dir que estava tot a punt, però les notícies de Felipe són contradictòries. El fet que un està a Brasil i l'altre està aquí, doncs la veritat és que no sé què dir-te. Jo sé que hi ha jugadors que aconsegueixen el transfer abans, altres jugadors no. Era un problema de visat, el visat el té, falta el transfer ara, o falta que li donguin els papers a
a l'ambaixada, no sé, però ell em va dir que no ho entenia, que anessin tan lents, que ell ja tenia ganes d'estar aquí. Jo me l'he de creure, però és veritat que portem un mes i pico i encara no ha vingut. Abans que et preguntin pel primer partit, Sí. un detall que segurament poca gent ho tindrà en compte ara perquè no ha passat res, s'ha guanyat el partit, però clar, hi ha una jugada bastant polèmica que és la falta que fa Rafa Leva sobre Kevin. Tu et creus que no sigui vermella? Era vermella. Bueno, s'ha equivocat. Igual que s'ha equivocat, igual jo m'equivoco en un canvi, semblava bastant evident perquè complia tots els requisits perquè fos targeta vermella. Últim jugador, jugada de gol, o sigui, acció de perill de gol. Jo crec que era molt clar i fins i tot Rafa Leva em mirava a la porteria i reia. Fa molts anys que ens coneixem i se li escapava el somriure realment, però bueno, s'ha equivocat. Tens la sensació que aquesta jugada ha encès el teu equip? Dona la sensació que després d'aquesta jugada ha sigut quan l'equip ha tingut més rauxa? Sí que és veritat. Els següents minuts d'aquesta jugada crec que ha sigut el gol, després, poc després. Ja la mateixa falta ha xutat Pallant, ha sortit a prop, però bueno, sí que és veritat que els minuts de després de l'expulsió del Leva, possiblement del Rafa, de la no expulsió del Rafa Leva, han sigut possiblement els millors minuts del Sant Andreu. Comentaves que a Palamós firmes també ser resultadista i no fixar-te tant en les sensacions. Què haurà de fer l'equip per guanyar a Palamós? Córrer molt, portar tacs d'alumini, perquè juguem a gespa natural, és un camp enorme, un camp amb un equip que juga molt a l'atac, amb un entrenador també atrevit, però que segur que tindrem les nostres opcions. Apunteu-vos aquesta frase perquè la sentireu 38 vegades. O sigui, tindrem opcions de guanyar, empatar i perdre qualsevol dels partits. I a Palamós, tot i que juguem contra un molt bon equip, que és veritat que ha perdut Arimany, que és diguéssim el referent ofensiu que tenien l'any passat, però han fitxat una sèrie de jugadors, Agi, una sèrie de jugadors que tenen davant, Colomines, el nano que estava a Peralada l'any passat, realment tenen un bon equip, un equip també que té les dues vertents. Avui crec que ha empatat a 0 al camp del... No? Ha empatat 2-2. És una demostració del que és el Palamós, un equip més d'atac realment que de defensa. Ja que estem resultadistes, firmes l'empat? No. Ui, Dios. És muntanyós a davant, això. Té tota la pinta. Què fem?